El Partit Popular ha començat una contrarreforma de tots els drets adquirits durant molts d'anys. En aquests moments el problema fonamental que tenim tots és el treball, que hi hagi treball, que hi hagi possibilitats de que la gent recupere la il·lusió per viure en una societat en la que se garanteix el treball i els serveis públics. I el Partit Popular ha escollit el camí de la desigualtat, el camí de donar-li a aquells que més tenen més possibilitats i als que tenen menys possibilitats. En aquest cas, la reforma laboral el que significa és que tornem a una època quasi bé feudal en molts aspectes. És anar a una plaça i decidir qui va a treballar o qui no va a treballar. Això no és el plantejament. Com se pot parlar d'un contracte fixe indefinit quan a més se li garanteix que no hi haurà cap tipus d'indemnització? És que les indemnitzacions formen part d'entre altres coses en el que és l'aportació del treball a una empresa. Això és una cultura que se trenca en aquests moments en la reforma del Partit Popular. Lo fonamental que ha passat en aquests anys des de la recuperació de la democràcia ha sigut que la convivència està articulada en un espai en el que empresaris i treballadors tenien la voluntat i la possibilitat i la necessitat d'articular un discurs comú i negociar. I el que ara se vol trencar és la capacitat de negociació col·lectiva dels treballadors a través dels sindicats. I això de veritat és un pas arrere d'unes conseqüències terribles per a la convivència.